Grup Optimotor, concessionaris Autojapan, Callesa, Iler d'Auto i Llemosa, on trobaràs el cotxe que busques, et porta en els tips del motor. El nou Nissan Juke és el subcompacte de la marca. Ara el Juke arriba amb una versió especial, el Juke Kiro, amb uns tocs amb groc que ressalten l'inconfusible color gris de la carrosseria, amb detalls exclusius de Kiro, del sostre i les llandes d'aliatge negre brillant. El Juke llueix un disseny únic de línies contundents, perfil afilat, fars cridaners, llandes d'aliatge de 19 polzades i el seu sostre flotant que el dota d'una gran personalitat. Amb el Nissan Intelligent Mobility disposes de tecnologia punta per a una integració intel·ligent, una connexió sobre rodes amb el teu món. Integra el sistema de navegació Nissan Connect emprant tecnologia punta i us permeten accedir a Nissan Connect Service com Apple CarPlay, Google Home o Wi-Fi i està informat, entretingut i actualitzat en tot moment. Nissan Juke Kiro patrocina The Batman, la nova entrega al cinema. Vine a provar el teu Juke a Nissan Iler d'Auto a Lleida. Entra a grupoptimotor.com.